Aquesta prova celebrava aquest any el 25è aniversari i, tot i que no puntuava pel Campionat d'Espanya com en anys anteriors, va ser tan interessant com sempre. La quarta reunió del competit i disputat Campionat Nacional era també la tercera del de ral·lis de motos i, per aquest motiu, l'ambient que respirava abans de la sortida de la cursa era extraordinari. La prova va estar plena de detalls anecdòtics, com la presència de l'excampió d'Europa, Antoni Zanini, que va fer de cotxe zero al volant d'un Citroën Rouge. Després del ral·li d'Igualada, els pronòstics estaven molt oberts, ja que no hi havia un candidat clar a la victòria. Però des del primer tram, el veterà Jaume Pons i el seu copilot Josep Autet van començar a marcar la pauta de la prova al volant del potent BMW M3. Pons va guanyar els 12 trams que componien el recorregut de 300 quilòmetres i d'aquesta manera va revalidar una victòria que ja va obtenir també amb Autet com a copilot fa 10 anys amb un Renault 5 Turbo. Per aquest motiu, l'alegria de Pons, que és el president de l'equip de futbol de Manlleu, estava més que justificada en arribar a la meta de Vic. Home, de ganes moltes, passa que requereix poder-t'hi dedicar i necessites molt temps i jo que no tingués massa temps, no? Però, bueno, ben guanyat avui, ja és el segon ratll que guanyo aquest any, doncs a Molló ens animem i en fem algun més abans d'acabar la temporada. La lluita per la segona posició va ser molt intensa entre Bruguera i Grinyó. L'actual campió de Catalunya va tenir problemes amb el canvi del Clio, que es va quedar bloquejat amb la tercera, i això va fer possible el segon lloc de Grinyó, que també va tenir dificultats amb el grup del seu R5. Bruguera va baixar fins al quart lloc, però encara va poder millorar una posició en la segona etapa després de la penalització d'un minut a Jordi Ventura, quart classificat, perjudicat per culpa d'un embús de trànsit. Ventura va guanyar el grup N i ara és el nou líder del campionat català, després de pujar des de la tercera posició. Ha sigut aquest ratll bastant important, hem hagut de lluitar molt la segona volta. La primera volta no ens hem trobat gaire amb el cotxe degut a que van arribar al tindir les suspensions i els teníem no a la mida que tenien que estar. I bé, ens ha costat una mica, però la segona volta realment hem anat de carreres i hem pogut recuperar bastant de temps. Bruguera és segon a 10 punts d'aventura, però amb un resultat menys per comptabilitzar. Entre els abandons importants cal destacar el de Jordi Pérez, que fins aleshores era el líder del campionat després de la victòria que va obtenir a Igualada i que va deixar la cursa per una sortida de carretera. Pel que fa a les competicions monomarca, Camps va guanyar entre el Renault, però Ramon Ros continua com a líder de la Copa. Josep Maria Llumà es va refermar en la primera posició del desafiament Peugeot, després d'una lluita molt emocionant contra el germà Serracanta, i això fa que el pilot de l'Autosport Igualada sigui el tercer del campionat de Catalunya. Pel que fa a les motos, la victòria va ser pel sabadellenc Eduard Cots, que va quedar el primer en els 6 trams cronometrats sobre una KTM i va superar Escritxa i Carreras en la classificació. Aquest any, Cots va pel camí d'incrementar un palmarès en què ja consta un campionat d'Espanya de velocitat amb els títols d'Espanya i Catalunya de ral·lis d'aquest any. Les pròximes cites del campionat de Catalunya són el 18 de setembre amb el Critèrium del Berguedà per cotxes i el 13 de novembre amb la Volta a Catalunya per motos.